Quan existeix un estat, dos mecanismes, o ingresses en Nacions Unides, que és el club dels estats, però clar, has de superar el filtre del Consell de Seguretat, no? En 5 estats que tenen dret a veto, diguem, que s'ha d'aprovar per aquests 5 estats, i és la manera d'ingressar, o bé que puguis signar un tractat de fronteres amb tots els seus veïns. I aquestes són les dues úniques maneres. O plantar, com s'ha fet a Kosovo, als Estats Units, amb el seu exèrcit, les seves multinacionals, i tenir un punt de recolzament en tota la seva activitat en l'Europa oriental, perquè tampoc el Kosovo existeix, no ens enganyem, perquè hi ha un interès nord-americà directe en que en tenir un territori on pugui fer aquestes maniobres. Es diu sempre que Kosovo és un cas especial. Això no és veritat. No té res d'especial, i tothom ho sap perfectament. Tots els casos són iguals, un conflicte interètnic, crims per tots els costats. Per què hem de promoure el separatisme? A Espanya la gent no vol viure en un estat unificat. Per què no us doneu suport també?